una petita cooperativa d'economia social i d'iniciativa social dedicada a la recerca arqueològica, científica i a la divulgació i socialització del patrimoni aquí al nostre territori. Pensant en la dignitat de les persones, professionals de la salut, dissenyem i produïm material terapèutic per l'estimulació cognitiva. Ens dediquem a fer cervesa des de fa més de 20 anys. Cervesa ecològica, autòctona i sense gluten. El nostre objectiu, la nostra idea és realment que el patrimoni i l'arqueologia acabi sent un bé comú entre tots, de fugir de l'academicisme i de la recerca per la recerca, sinó que la recerca ha de tindre sempre una funció i un ús social. A Saurines ens dediquem a la creació transversal a l'àmbit de l'audiovisual i la producció cultural. Som un col·lectiu de 3 dones, fotògrafes, que ens dediquem a dissenyar i implementar projectes d'intervenció social a partir de la fotografia. Volem contribuir a minimitzar l'impacte social, econòmic i sobretot emocional que acompanya aquestes situacions de dependència. Volem mostrar la dimensió emocional, social i cultural del territori. Nosaltres el que afegim és una perspectiva crítica envers de la cultura visual. Els pagesos forners som la simbiosi entre un pagès cerealista ecològic i un forner orgànic format a França. Nosaltres som Zumzeig Cine Cooperativa, un projecte que neix, més ben dit reneix l'any passat. Inexplicable vol ser una llibreria de referència al barri de Sants, amb esperit de tota la ciutat però centrada en el barri de Sants, i no només això, sinó també un dinamitzador cultural, un lloc on es puguin fer activitats i on la gent del barri pugui crear comunitat al voltant de la literatura i de la cultura. Nosaltres esperem ser un referent, de fet, en certa manera ja ho som, d'un tipus de cinema que podríem dir independent, d'autor. L'impacte que volem que tingui és que a casa nostra es pugui legislar, igual que a França amb la figura dels paysans boulangers, per tal que els pagesos de cereals de secà puguin arribar al públic en general amb un producte bo, sa, ecològic i de qualitat. I sense intermediaris això es pot aconseguir. Volem crear comunitat, volem formar part de la xarxa del barri. Fer que la gent no sigui només una persona que entra i surt de la sala, sinó que es creï com una comunitat. Pretenem que sigui realment un referent d'una altra manera de fer arqueologia. El nostre objectiu és convertir-nos en un referent al territori en temes de medi ambient, patrimoni i recuperació de la memòria. La nostra idea és que Luciérnagas Art en Acción sigui un espai d'autoocupació. Volem créixer, però dins de l'economia social i solidària. Ens interessa el model cooperatiu perquè és transformador. Les persones són les protagonistes i els valors van més enllà de guanyar diners. A nosaltres ens interessa treballar de manera horitzontal, en col·lectiu, per establir sinergies entre nosaltres. Estem en un barri, Sants, que té una llarga tradició de cooperativisme i nosaltres volem formar part d'aquesta tradició, volem fer xarxa amb altres cooperatives. Que és la manera més adient de portar aquest cinema. En el món del cinema acostuma a ser molt endogàmic, molt vertical i cadascú mira per la seva i pels interessos econòmics. Ens semblava com una manera molt interessant de funcionar. Creiem en el model cooperatiu perquè la fraternitat i la solidaritat és un dels projectes que encaixen molt bé amb nosaltres i, per tant, creiem que hem de tirar endavant per aquest camí. Creiem que el model cooperativista s'adequa molt al que és la nostra ideologia com a empresa, com a persones a l'hora de treballar. Som un equip que creiem en la transformació social i del nostre entorn. I no solament creiem, sinó que pensem que hem de participar activament d'això. Ens ha agradat molt la formació d'Aracop perquè ens ha permès conjugar els valors socials i humanistes amb el nostre projecte d'empresa i de negoci. Estimulació contínua. Són els nostres assessors una mica per poder tirar endavant i dissenyar els nostres projectes i també posar una mica d'ordre a la nostra economia, a la nostra manera de fer. Ens ha servit per focalitzar objectius de cara a la viabilitat del nostre projecte a través de les sessions d'acompanyament i les sessions de networking. Ha significat un exercici de síntesi i d'anàlisi de totes aquelles expectatives que teníem volcades en el nostre projecte. Intentar que això tiri endavant d'una manera, diguéssim, coherent i no ens enfonsem abans d'acabar el primer any de vida. L'acompanyament personalitzat que ens ha anat molt bé per no perdre el nord i seguir endavant amb el nostre projecte.